un cop toquen les campanes de l'església de Cardedeu marcant les 7 del matí, quatre salves fan referència als trets que va rebre el president de la Generalitat, Lluís Companys, el 15 d'octubre de 1940, al fossar de Santa Eulàlia, al castell de Montjuïc. I és que va ser a trenc d'alba quan el 123è president de la Generalitat de Catalunya va ser assassinat en mans del franquisme. Ja fa més de 40 anys que Esquerra recorda aquest 15 d'octubre, aquest aniversari de l'afusellament del president Companys, doncs d'alguna manera o altra, no? Un any més, evidentment, doncs tornem a estar aquí. Jo crec que no és només pel record, per l'homenatge del president, l'únic president escollit democràticament, afusellat a Europa, no? Pel feixisme, i en aquest cas pel franquisme, i sinó també, doncs, també seguir exigint, és a dir, no només la nul·litat del judici, sinó també, doncs, el perdó que un estat, com l'estat espanyol, doncs, del crim que va cometre, doncs, en tots els països del món, en aquests casos, doncs, acaba, doncs, demanant perdó, en aquest cas, a la seva família, a la seva figura i al nostre país, a Catalunya, i aquí encara no ha passat. Per tant, és una exigència que encara segueix vigent i que hem de seguir exigint, a més, evidentment, de recordar la figura del president. L'acte recorda l'afusellament amb les salves davant de l'Ajuntament de Cardedeu i en acabar es fan els parlaments al jardí de Lluís Companys, uns jardins creats per l'artista Jordi Aligué l'any 2020 amb símbols i records del president Companys. En acabar els parlaments, els assistents van cantar l'himne nacional de Catalunya amb l'acompanyament musical d'Òscar Igual.